Durant dècades, cada vegada que arribava un creuer aquí al port de Le Havre, l'únic que veia era edificis quadrats, edificis grisos, de formigó, una vista molt trista, sincerament. La veritat és que, bé, són així perquè es van haver de reconstruir després de la guerra. Sabeu que aquesta ciutat va ser completament destruïda després de la Segona Guerra Mundial. I un arquitecte, per commemorar l'aniversari de la ciutat, va decidir fer alguna cosa diferent. Va decidir que cada vegada que arribés un creuer, veiés aquest monument. Quin era l'avantatge de la diferència d'aquest monument? Que és corb, que no és rectilini i que té colors. Això m'ha recordat la intenció que Jesús ens va transmetre de ser la sal de la terra, de ser la llum del món, de portar alguna cosa diferent als altres, de donar una nota de color, d'originalitat, al que la gent ja està acostumada i cansada de veure tots els dies. Què és el que portaràs tu, els que t'envolten?